s'ha de demanar una segona opinió. Molt bé, molt bé. Doncs ara tens el moment i l'oportunitat. Molt bé, Mica, no passa res. He tornat a dir el no. Sí, és veritat. Ja estàs solament en el tema. Aquesta és la primera. Aquesta última que has fet, ara. Què? L'última frase, l'has de dir... No, tieta, no te'n vagis. Som nosaltres que hem de marxar. Perquè tu el que vols és quedar-te. No, tieta, no te'n vagis, que tu vols és quedar-te. No, has de dir amb sentiment. Escolta, a veure, hi ha un director aquí, oi? Sí, però... Vale, doncs deixa'l dirigir amb ell i ja està. Moment, quants anys té aquest director? Quin currículum té? Estàs content, ara? Mira, papa, tot té un límit. No corris. Com que no corris? No corris. Mira, va, tot... Has de donar sentit. Mira, papà, tot No té un tant, límit. no tant, hòstia. I nosaltres dos ja l'hem superat. O sigui que... Escolta, un moment. Mira, para't, ala. No, home, no. Adéu. No se't pot dir res, home. El Roger i jo, de tota la vida, esclar, sempre, al ser actors, doncs, tots dos, sempre hem tingut la idea de treballar junts. D'alguna manera jo, perquè així jo treballaré amb el meu fill i li ensenyo, d'alguna manera. Com sempre, entre els actors sempre hi ha problemes, no? Problemes, sobretot, doncs, de que a mi m'agradaria que això ho fes així, i a mi li agradaria que jo ho fes així, jo cedeixo més, bueno... No. Has de dir-ho com si fos de veritat. Tot, mira... Això ho fas tu, sempre el fas teatre. No. Tu fas teatre. Jo faig el que faria la gent de debò. La gent de... Jo sóc de debò. Tu fas de debò? Ah. Clar. Sí? Per què ho estàs dient, que no ho faig bé? El més important a la interpretació és la veracitat. La mare d'aquí? Si tu fessis el que jo et dic, arribaries a ser un gran actor. Com tu ets un gran actor, no? Que et donen molts premis, molts. A mi no me'n donen de premis perquè no en vull. Ja estic? Moltes gràcies, Montse. L'equip és extraordinari. Jo feia molts anys que no treballava a televisió i tinc la sort de comptar amb una gent extraordinària. També és veritat que durant tots aquests anys, aquests 20 anys que no he fet televisió seguida, la gent n'ha après moltíssim. Va haver-hi un moment a Espanya que jo era el que en sabia més. No, el meu pare no troba que té poc paper en aquest capítol i que vol més paper i vol tenir més gràcia. Vol lluir-se més. Però li ha dit directament això? Sí, ha parat un moment i ha dit, escolta, bueno, ell ha vingut abans avui perquè volia parlar amb el director i amb el guionista. Està sent una experiència inolvidable, treballar amb el pare... A més, el pare i jo som dues generacions totalment diferents, però estem descobrint que estem molt ben avinguts, no?